La tardor tarragonina és l'estació més productiva literàriament de l'any. S'hi passegen un gran nombre de concursos i activitats que interrelacionen la literatura amb altres disciplines artístiques. La tardor literària del 2009, coordinada per la Unitat de Lletres i Premis de l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona, ha fet renéixer el bloc de la programació amb els 5 sentits i ha creat un grup de Facebook amb el mateix nom. En aquesta edició, el bloc de la tardor literària amb els 5 sentits, liderat pel blocaire i filòleg Jaume Llambric, i el bloc Tens un racó dalt del món, del blocaire i escriptor Jesús Maria Tibau, van unir esforços per organitzar un concurs, inclòs en els seus jocs literaris, en què el motiu fos la tardor. Els participants, de totes les edats, des d'estudiants de primària fins a jubilats, del 4 al 28 de novembre, havien de presentar un poema de 5 versos, com a mínim. El premi era un lot de llibres amb els últims títols publicats dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona i del Seminari d'Investigació Literària de la tardor literària del 2007. Us presentem, doncs, el recull de tots els poemes presentats en aquesta convocatòria amb un regust tardorenc. Mireia Soler.